Doncs tens tota la raó que la salut mental és el gran tema oblidat de la política, sobretot perquè és com un tabú. Quan els comuns vam entrar a l'Ajuntament de Barcelona el 2015, no hi havia pràcticament res de salut mental i vam ser el primer ajuntament a fer un pla, el Pla de Salut Mental de Barcelona. Si tens entre 12 i 22 anys i vius a Barcelona, probablement hagis rebut aquesta carta de l'Ajuntament de Barcelona firmada per l'alcaldessa. Se'n van enviar 120.000. Bàsicament, l'Ajuntament ha creat uns punts d'atenció i suport psicològic, es diuen Consulta'm. Són per persones d'entre 12 i 22 anys. N'hi ha a tots els districtes, n'hi ha 13, i no cal cita prèvia, és totalment gratuït i confidencial. Allà pots anar i explicar el que et passa, sobretot per temes d'ansietat, inseguretats, malestars, trastorns alimentaris, sexualitat, et poden ajudar, orientar, donar consells, etc. Si voleu saber on teniu un Consulta'm, busqueu-ho al Google i trobareu la pàgina oficial de l'Ajuntament. Pels majors de 22 anys també hi ha un servei idèntic que està a la mateixa web. Estan funcionant molt bé. De fet, hi han atès més de 2.000 persones. Així que si ho necessiteu o creieu que algú proper ho necessita, passeu-li aquesta info o compartiu-ho. Aviam si a poc a poc podem acabar amb el tabú de la salut mental. Segur que no ho cansarem d'un dia per l'altre, però bueno, almenys hi ha tota una generació que està trencant aquest tabú i que no passa res si et sents trist, si et sents amb ansietat, amb inseguretats, perquè no estàs sol. És un problema que ens passa a tots perquè tots som persones i podem ajudar-nos.